com els deia, és que aquest dilluns Canal 4 estrena un programa de denúncia que se dirà Cas Obert i que està conduït per una persona que jo estimo moltíssim, un company que han coincidit en una altra casa, però més que company és amic. I avui ha vingut a presentar aquest programa Cas Obert en Xisco Nadal. Xisco! Marta Lozano, per favor, gràcies. Mira, Amb aquesta presentació... Me tremolen les cames. No, a mi me tremola tot. I a més és que continues sent les millors cames a tot Balears. I continues tenint igual d'alta i jo pareix que aquí, res, un nano de vora tu. te pareix si mos seim en el meu sofà, que tinc el meu sofà. Ara potser que ets a casa teva, és a dir, m'has de dur on vulguis. Xisco! Marta! Nerviosa, perquè nosaltres hem coincidit amb molt de programes de televisió, hem fet moltes de coses junts. Ah, ja hem crescut plegats, podem dir. Ja hem crescut plegats, sí. Totalment. I ara has canviat de registre totalment Sí, ha estat un canvi. i fas Cas Obert. En què consistia aquest programa? Perquè Cas Obert... Aquest dilluns estrenant. Cas Obert és un programa de denúncia que ha parat en marxa aquesta casa, Canal 4, on tothom que tingui problemes, tothom que s'hagi sentit enganat per qualque cosa, estafat, que senti que té coses que contar i coses per denunciar, nosaltres li farem de plataforma perquè ens expliqui la seva història. És un programa per a la ciutadania, com és la filosofia de Canal 4. Per tot tipus de problemes, és a dir, no teniu cap censura que digueu no, d'això no en parlarem, no ens volen ficar temes massa polèmics... No. Xerreu de qualsevol cosa, qualsevol que estigui a casa seva. De qualsevol cosa, qualsevol persona que tingui coses a dir, Cas Obert serà benvingut. No ho sé, per exemple, en el primer programa, tractarem el tema de les estafes bancàries. Gent que ha vist com ha anat en el bànquing de Sant Doblers i llavors a l'hora de recuperar-los hi ha hagut problemes. Nosaltres li hem donat veu i m'ho han explicat el seu cas. No ho sé, després també han tractat el tema Ai, menys ho diré, els nervis de nit de davant me posen. Desnonaments, és a dir, la gent que per no haver pogut pagar la lletra de casa seva s'ha vist obligada a abandonar-la, també ho han tractat en el Cas Obert, i ja t'he dit que en tenim un parell de preparats, però l'important és que la gent mos telefoni i mos conti la seva història. És a dir, són casos que la gent estarà a casa seva, veuràs programa i dirà a mi també m'ha passat, no? Se sentiran identificats. És un programa, evidentment, que cerca l'empatia de l'espectador i sobretot que són coses molt properes que mos han pogut passar a tots. És a dir, són vivències diàries que tots han pogut viure. Xisco, i per si de cas hi ha qualsevol que estigui a casa seva i dilluns veuràs programa, però que diu a lo millor no surt el meu cas, jo tinc un problema i no xerra, no parlen d'aquest problema. Què poden fer? Te poden telefonar? He de donar el teu mòbil personal perquè te telefoni? Com que m'imaginava això, ara tinc aquí aquest petit paperet, mos han de trucar en el 685 450 913. Repeteix, com una teleoperadora. 685 450 913. O si no, un mail, per aquesta gent que és moderna i té ordinador a casa seva, gairebé com tothom, casobert@canal-4.tv. És a dir, són dues vies de comunicació que estaran sempre obertes i si telefonen, res, com una teleoperadora. Jo estaré a l'altre costat i diré, bon vespre, som en Xisco Nadal, quin és el seu problema? Nosaltres, vosaltres denunciau, nosaltres investiguem. Això és Cas Obert. Escolta, Xisco, dius que vosaltres investigau, és a dir, vos posen un problema i vosaltres aneu a cercar les pessigolles, com se diu, no? No és només exposar els problemes, sinó que també aneu a emprenyar el que ha generat això. Totalment. No, hi ha hagut un canvi a la meva vida des de Cas Obert. Jo que sempre havia fet societat i corazón i aquestes coses, a mi abans me convidaven en els llocs, me convidaven a les festes i anava tranquil·lament. Ara ja m'engeguen dels llocs. És a dir, ara ja m'ha passat, ja sé el que és anar a una consulta i que te diguin, ell, porta. Bàsicament perquè hem anat a investigar coses que potser la gent d'aquesta consulta no li ha interessat. O, per exemple, anar a un banc i que te diguin, camino, i també hem hagut de sortir, però nosaltres hem estat allà, podríem dir, al pie del canyón, intentant investigar què passava i intentar donar una solució a la persona que ens va telefonar per explicar-nos el seu cas. I, Xisco, com sorgeix la idea de fer aquest programa? És perquè ara hi ha tant de problemes o per fer alguna cosa diferent? O veu que potser hi havia un espai que no estava cobert? Ja saps que Canal 4, o la filosofia d'aquest canal, és estar sempre en el costat dels seus espectadors i de la ciutadania, i en moments com aquests, a mi me ve al cap sempre una frase que, ho dic en el primer programa, me ve una frase que sempre m'explicava ma mare, que era que el peix gran sempre se sol menjar el peix petit. A lo millor aquest Cas Obert no evitarà que el peix gros se mengin el peix petit, però el manco aconseguiran que el peix petit tingui veu i el manco tingui dret a morir matant, és a dir, explicant la seva història. Això és la filosofia de Cas Obert. T'ha agradat? M'ha encantat, m'ha encantat. Ara si tinc qualque problema te telefonaré. Ara
ara que parlant de mo mare, mira, la segona persona més contenta, tot Balears, de trepitjar aquest plató, el primer són jo, i la segona és mo mare, que m'ho està veient, que cada setmana me demana què fan a Lozano. I li he dit, avui vaig en el seu programa, que m'ha convidat, i una salutació a la mare d'en Xisco Nadal, una abraçada, quan vulgui venir aquí nit de bauxa. Dos per res, però això ha quedat com a molt de que nostre. Molt de que nostre, sí. Ve que en el teu programa, saludant sa mamà, és molt... Sí, no, mo mare també estarà dient, mira, en Xisco Nadal de Canal 4, no Marta, no vull gelosies, una abraçada ben forta per sa mare de Marta Lozano. Abraçades per tota la família. No hem de crear conflictes. Xisco, i a nivell particular, com ha anat aquest canvi de registre? Perquè hem passat de programes més divertits, donar punts, tractant problemes en gent que realment supos que te telefonen, ho deim aquí d'una manera divertida però desesperada, dient que no sé què fer. No, perdona, ara fora bromes, però és seriós. La crisi ha mostrat la cara més cruel d'una realitat que estan veient cada dia els informatius. Gent que ha d'abandonar casa seva, ara, per exemple, avui hem vist com pujaven el que era el preu dels medicaments per als jubilats, a cada vegada hi ha manco doblers, molta de gent que està en problemes, i que has obert l'únic que és una finestra que vol mostrar aquesta realitat. Jo fins ara, havia fet cultura, havia fet espectacles, havia fet societat, aquella cosa com a més naïf i més simpàtica de lo que és aquesta professió, que també molt, però jo, l'experiència vital que m'ha donat, el poc que he pogut fer per ara de cas obert, no ho canviaria per res. Poder veure com la gent té problemes i que la darrera solució que té és acudir a un programa per explicar la seva història i veure que tu, encara que sigui d'una manera insignificant, perquè aquest a la fi tampoc ens han de donar més eines de les que tenim, ni creure que tenim més armes de les que posseïm. Però al manco saber que pots donar veu a qualcú, que qualcú pot explicar la seva història i que sobretot pot trobar el conhort de sentir-se escoltat, ja paga la pena fer un programa com Cas Obert. I mos sorprendrem amb aquest programa? Trobes que hi ha gent que potser dirà... Mos sorprendrem bé i malament, demana. O sigui, potser hi ha gent que li pot ferir sensibilitat i també per bé. Jo, el poc que duim gravat de Cas Obert, jo he fet un màster en economia. És a dir, fins ara havíem viscut una època de vaques grosses on ningú se mirava la lletra petita. I lo fotut és que ha arribat el moment on la lletra petita mos està ofegant. I això és el que mostra Cas Obert. És a dir, tu abans anaves, demanaves un crèdit, no sabies el que era una carència quan no podies pagar, no sabies el que era la dació en pago, ningú sabia que era la prima de risc, ningú sabia res de tot això, i ara gairebé tothom que vas en el carrer, no tant que vas de parar el cafè en el bar, i ja te diu, la prima de riesgo està 410. I dius, i fins ara, en cap moment havíem parlat d'aquestes coses. I en Cas Obert, el que mostràvem era aquesta altra cara. És a dir, ara ha arribat el moment de crisi, tenim problemes, hi ha molta de gent que està patint, i Cas Obert és un altaveu per tota aquesta gent que pateix. Supos que també és una feina difícil per tu, no? Perquè tractar amb aquestes coses, després te'n vas a casa teva i no crec que diguis desconnecta i ja està. És complicat. Te'n vas una miqueta en sa feina, no ho sé, ara aquesta setmana vaig parlar amb un grup d'afectades que duien pròtesis PIP, t'ho imagina't, lotes joves, que en tota cirurgia del món varen anar a posar-se mames, perquè els hi feia ganes d'estar millor i sentir-se millor en el seu propi cos, i veure com allò que tu t'havies posat com una il·lusió és tenir dins el teu propi cos una bomba de rellotgeria. És a dir, aquesta sensació de veure gent allà que està patint i que ara passa, que amb això que deien de la crisi, que moltes no se poden llevar aquestes pròtesis perquè no tenen doblers per pagar-se una segona operació. Són històries humanes que te fan entendre i valorar molt més la poca sort o la molta que poden tenir en aquesta vida. I doncs, Xisco, moltes gràcies per aquest tipus de programa, perquè ja s'ha acabat, això. Anem a veure una promo del programa. Si te pareix, anem a veure una promo i després ja t'acomiadam. Encantat, ets a casa teva. I vinga, anem a veure la promo de Cas Obert. Canal 4 prepara Cas Obert, un programa de denúncia on tu n'ets el protagonista. Si t'han enganat, t'han estafat o has patit qualsevol tipus d'abús, nosaltres et convidam a que ens contis la teva història. I de Cas Obert, els dilluns, no, Xisco, a les 9 del vespre, aquí a Canal 4. Ja saben, qualsevol tipus de problema, injustícies, el que sigui, qualsevol denúncia que vulguin fer, en Xisco Nadal... Tenim un fil directe obert en la ciutadania. Dilluns, espero que venguis a casa nostra, crispetes i les teves cames per mirar l'estrena de Cas Obert. Si me convides, ja t'ho dic, allà tots dos.
Xisco, seria un plaer més gros. Moltíssimes gràcies. Gràcies per haver vingut aquí a Nit de Bauxa. Molta sort amb el programa, estic segura que funcionarà. Perquè, per desgràcia, avui en dia tenim molt de problemes i la gent està desitjant poder xerrar, com tu dius, tenir un altaveu. O sigui que, gràcies de veritat. Ara que estem en directe, dic una cosa. Ara que seran companys de cadena, a més si me telefones més. Vinga. Què he de dir? És que ja som un desastre, ja ho saps. Però no perquè no pensi en tu. Xisco, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, I un fort Marta. aplaudiment per tu. Gràcies.